Joaquim Rubió i Ors. Mos cantàs. Si amb mos cantàs senzills, o pàtria mia, terra sagrada on mon bressol sens gales balandrejar, al trist so de ses balades una mare amb amor. Si amb mos cants llemosins jo puc un dia ta corona refer, que fulla a fulla espargir per tes planes regalades dels segles lo rigor. De tos vells trobadors, la muda lira jo arrencaré de llurs humits sepulcres, i al geni que plorós entre llurs lloses va errant, invocaré. I despertant-ne les que el món admira sombres sagrades, noms cenyits de glòria, tos comtes i antics reis i llurs famoses gestes te cantaré. Jo bessó, o pàtria aimada, i la mà encara tremola damunt l'arpa on la cigala brillà dels trobadors, on ressonaren los cants del Cabestanys. Jo bessó, més què importa si m'ets cara, o la letània, i tos records poètics en mon trist cor en patri amor posaren lo que li manca en anys. Dus seran mos cantàs, sens harmonia saltaran de mon cor mos ardents versos, com de la ser rogent salten hermosos estels de foc brillants. Més no se'ls tatxarà de bastardia, puix llemosins seran, encara que aspres, i en records rics, i en fets cavallerosos dels héroes laletans. Dus, sí, més lliures com lo vol de l'àliga, més altius com los mons que llurs nevades crestes que roures de 1000 anys senyeixen, aixequen fins al cel. Ni en sonoroses voltes assentades en lleugeres columnes d'or i marbre daran venals llaors als qui mereixen sols despreci cruel. Ni temes, pàtria, que amb cantàs jolívols tes llàgrimes insulte de viudesa, ni recorde els vils noms dels qui trencaren lo sceptre de tos reis. Presta'm son foc de Catalunya al geni, i al món recordaré la saviesa i esforç d'aquells sos fills que un jorn li daren llur dialecte i llurs lleis. Presta'm llur geni els trobadors que dormen en llits de marbre en pau, l'arpa als peus muda, i en melós llemosí, pugés l'idioma amb què parlo al Senyor, cantaré tes grandeses, la letània, tos comtes reis que per la pols, vençuda, la bandera arrastraven de Mahoma, de llur poble ans terror. Cantaré als paladins que en les riberes del Jordà venerat l'arena santa amb sang tenyiren, que amb sa sang divina lo fill de Déu regà. I al jovenet galant que amb àgil planta, penjada l'arpa atràs que el vent gemega, baix lo moresc balcó d'on dorm sa nina, sa troba ve a cantar. I cantaré l'amor i ses dolçures, i les filles gentils de les muntanyes, les del cos més airós que una urna grega o que un gerro de flors. Puix no sempre ressona en les altures ni baix trespols daurats ni en castells gòtics. Ni a menys té la humil llar de les cabanyes l'arpa dels trobadors.